Si el centre obsolescent no són els capellans, els sòviets, Buda ni la mare que va parir els poetes catalans. Si el centre obsolescent no són els capellans, si el centre obsolescent no són els capellans, beatífiques maldats han proclamat les regles del joc. En els temples del poder s'han concentrat els conspiradors. Des del balcó veurem passar menjacocos elegants i espantaocells i zombis mudats. Si mireu bé la televisió hi veureu cadàvers vivents, comitè de lladres sords i uniformats, triant president. Des del balcó escoltarem les llicències patriòtiques en vers de la Inquisició. Messier Pompier, tregui el pinzell, posi color i pinti aquests morts. Què vol dir la revolució? Establir una nova il·lusió. Microfísics nuclears fan de radar, de naus militars, terroristes demoders i patriarcals. Atraquen un banc des del balcó, retratarem els marxistes i catòlics ocupant. El mateix farem feministes, maoistes i carlins. Es queixen el rei, diuen ei, l'anestesista s'ha accedit. Amb el Mioflex des del balcó avisarem la cambrera més lleugera del Mobler i més insolent per excitar la germanor. Ai, quanta roba i quan poc sabó. Per què fer la revolució? Per canviar del món el color. Si convoquen les eleccions, hi haurà un concurs per tal d'esbrinar quin polític ensenya el plomero més gros i ofereix les més pures virtuts de temperabilitat, democràcia, justícia i llibertat. Vinga, mòmies, esquelets prefabricats, aneu a dormir, deixeu pas a companyies triomfals que estrenin jardí des del balcó. Veurem pujar la maror filosofista i no creient, volar sense fil i els predicadors penjats a coll i vent. De les taxigals ruixaran amb vida missals astorats. Clients de la fe des del balcó veurem morir tant romanço i tanta història i tant patir de mort natural, senzillament per variar, i el galliner revolució.
els minyons de l'ortopèdia comercial, en combinació amb científics japonesos marcaran un ball de bastons des del balcó. Controlarem la partida més podrida i més legal de l'oposició, pirotècnics de les lletres servicials, llegint del revés els capítols d'un manual d'urbanitat. Paraules de més des del balcó. Esborrarem instruccions en el permís de conducció d'avions i camells perquè el pilot està amargat d'anar a parar sempre al mateix lloc. Com es fa la revolució fent servir la imaginació? Si el centre obsolescent no són els capellans, els soviets, Buda, ni la mare que va parir els poetes catalans. Niu artístic, niu de ximplets, escombraria, azúcar rimar, espectacle de bojos tocats del bolet a la rifa solar dels marxants, compra-venda de colors, de progrés ideològic i pol·lució. Salvadors impenitents de l'absolut, tauletes de nit, travestis i pacifistes un a un, de la taula al llit des del balcó. Veuran florir luxurioses teories i animals de seda i setí i unicornis de vellut i surreals, manifestacions, psicoanàlisi d'urgència a l'hospital, de la inspiració des del balcó. Farem senyals al gos verd de la consigna underground, del tecno-pai-pai per animar la reunió i replantar l'antiga llavor. Quan es fa la revolució, cada dia n'és el millor. Cibernètics diletants ja són a un pas de prendre el relleu, programant computadores amb els grans invents del TVO des del balcó. Descobrirem els banquers espavilats, comprar el carnet a qualsevol preu. Arribat és el moment d'interpretar la clau i el compàs d'un llenguatge unificat, sintetitzant la cua i el cap des del balcó. Transnacional, quan perdem l'origen i la identitat. Ai, ai, quin descans, farem el salt, cuques de llum, il·lumineu el rumb orbital. On es fa la revolució, dintre teu engega el motor.
Si el centre obsolescent no són